Bon dia. Bon dia. Bon dia. Gràcies per haver vingut als mitjans de comunicació que heu vingut a aquesta roda de premsa de presentació de l'estat actual i dels acords, si escau, als que hem arribat les organitzacions Assemblea Nacional Catalana, Primàries Barcelona i Primàries per la República. Bé, en primer lloc, des de l'Assemblea, doncs, recordar-vos el que ja sabeu, que és que el secretariat de l'Assemblea va acordar promoure, potenciar i o impulsar primàries obertes a les principals ciutats del país per a les eleccions municipals del 2019 amb l'objectiu de garantir el màxim nombre possible d'alcaldies independentistes. Amb una mecànica una mica particular i un procediment una mica particular en funció de la dimensió del tamany de les ciutats. Després d'aquesta aprovació per part del secretariat, aquesta aprovació es va sotmetre a la ratificació dels socis en una consulta telemàtica a tots els socis i sòcies de l'Assemblea i va obtenir un resultat àmpliament afirmatiu del 88% de suport. La decisió de l'Assemblea va ser ratificada pels seus socis amb un 88% de suport i amb una participació superior a la de consultes anteriors que s'havien produït dins de l'Assemblea per altres temes polítics, de gaire polític. Des del punt de vista de l'Assemblea, per què hem impulsat aquest tipus d'acord? Per què estem impulsant, estem promovent aquestes primàries per a les eleccions municipals 2019? En primer lloc, això forma part d'aquesta anàlisi que estem fent una mica tots els actors polítics i de la societat civil respecte a quines febleses vam tenir a l'octubre que no ens van ajudar a que al final poguéssim fer efectiu el mandat del referèndum de l'octubre, fent efectiva la declaració d'independència que n'emanava. No? I una d'aquestes febleses, òbviament, va ser no disposar d'alcaldies independentistes o que estiguessin en mans d'alcaldes o alcaldesses independentistes a les principals capitals del país i en particular a la ciutat de Barcelona. No? Tots recordarem com tot el mes d'octubre l'alcaldessa de Barcelona, que és una figura que té un impacte internacional de primera magnitud, se'l va passar demanant que no hi hagués d'un, no? Demanant, fent pressió perquè no hi hagués declaració d'independència, sent un actor rellevant en aquell moment en la decisió de la majoria parlamentària i el govern de la Generalitat. Bé, per tant, i atès també el fet de la característica que té la llei electoral que fa que és diferent de les eleccions al Parlament i hi ha un plus per la llista més votada, cosa que no passa en les eleccions al Parlament, en les eleccions municipals, la llista més votada, si no es configura una majoria absoluta en format de coalició, té automàticament l'alcaldia. I aquesta és, per exemple, també la situació de la ciutat de Barcelona, que té una alcaldessa que només compta amb el suport de 11 regidors respecte a 41, no? El fet que aquests 11 regidors van ser la llista de la candidatura més votada. Però bé, això, òbviament, en altres ocasions l'Assemblea ha recolzat candidatures unitàries, però no ho ha fet amb el format de les primàries, no? No ha impulsat primàries obertes a la ciutadania. Ha demanat només que es configuressin candidatures unitàries en altres eleccions prèvies sense promoure aquest tipus de formació de la candidatura. Per què aquest cop hem decidit impulsar primàries obertes a la ciutadania? Per fruit també d'aquesta anàlisi, d'aquesta reflexió de quines han estat les fortaleses en el procés d'independència, que sí que han fet que, per exemple, arribéssim a organitzar, celebrar i guanyar un referèndum d'autodeterminació l'1 d'octubre, és evident, és obvi, que una de les grans fortaleses que tenim és el nivell elevadíssim de participació ciutadana en els afers públics i en els afers polítics. Aquest nivell elevadíssim de participació ciutadana, per les característiques que té la llei electoral, per les característiques del sistema electoral i polític català, que és subsidiari de l'espanyol,
doncs no s'acaben reflectint en la conformació, en la configuració de llistes electorals. No és un sistema que el faciliti. En canvi, si fem una fase prèvia a aquestes candidatures que al final doncs, acaben regulant-se per la llei electoral, però si intervenim en la fase prèvia, en la conformació d'aquestes llistes, amb un procés molt i molt obert a la ciutadania, que miri d'impulsar el màxim de participació ciutadania prèvia en la conformació de les candidatures, en les llistes, pensem que d'alguna manera aquest procés de participació ciutadana l'estarem traslladant a la nostra representació democràtica, la representació d'electes. Per altra banda, per tant, això introdueix elements de regeneració democràtica i participació ciutadana en els processos electorals, i al final això, tot això pot acabar d'ajudar també a obtenir millors resultats electorals. Format amb una participació elevadíssima d'electors, de votants, en un registre previ, que hagi generat debats, que hagi generat participació ciutadana prèvia, quan al final s'acabi configurant aquesta candidatura, doncs pot obtenir molts millors resultats. I la tercera cosa que volia dir en nom de l'Assemblea era una clarificació, que vull que quedi molt clara. L'Assemblea no es presenta a les eleccions municipals, ni recolzarà ni donarà suport a candidats o candidates concrets. L'Assemblea el que fa és ajudar a organitzar aquest procés de primàries, aquest procés de país. L'Assemblea el que fa és ajudar a garantir la transparència d'aquest procés, ajudar a garantir la seva neutralitat, ajudar a garantir una bona organització. Per tant, el que fa és posar recursos materials i humans en l'organització del procés i no en una participació directa a les eleccions municipals. L'Assemblea no és un actor que participi en eleccions. Per altra banda, l'Assemblea també el que vol és promoure la participació de tots els partits polítics independentistes en aquest procés. Perquè si l'objectiu és configurar candidatures el màxim d'unitàries possibles, la seva participació en el procés, o sigui, la seva participació directa es configuraria a través de la seva participació en la comissió de garanties que vetlli per la neutralitat del procés. De fet, és així com es dona en països del nostre entorn, però en països com els Estats Units, que tenen una llarga tradició d'organització de primàries, la participació dels partits és en aquests instruments de garantia del procés de primàries, però no són els organitzadors directes. Sempre és un organisme neutral que organitza el procés de primàries. Que havien començat molt abans que l'Assemblea, uns mesos. Per tant, la primera tasca que el grup de treball, una vegada va ser aprovada aquesta proposta en la consulta que va tenir lloc entre el 22 i el 25 de juliol, a partir del 26 de juliol, amb els resultats a la mà, amb aquesta àmplia ratificació per part dels socis de l'Assemblea, el grup de treball de primàries dins de l'Assemblea es va posar a treballar amb les entitats que ja estaven promovent processos similars, i en particular doncs, amb Primàries Barcelona i Primàries per la República. I avui doncs, el que farem, els donaré la paraula, però després el que farem doncs, serà signar l'acord al que hem arribat. I ara, a continuació, doncs, té la paraula en Josep Manel Ximenis, de Primàries per la República. Hola, bon dia a tots. Gràcies per ser-hi. Bé, primer de tot, ho sentiu bé? Sí. Tot el moviment de Primàries per la República a partir del moment en què en Jordi Graupera va fer la seva presentació al Teatre Victòria, ja van assistir uns quants membres de les consultes, de les persones que van promoure les consultes independentistes que es van realitzar a tot el país entre el 2009 i 2010 i va finalitzar el 2011 a Barcelona. L'ús que en Jordi doncs, va donar en aquella persona, vam estar parlant i vam considerar que era una molt bona aposta per dinamitzar i per insuflar l'esperit que vam aconseguir amb les consultes d'aglutinar el poble i crear assemblees i fer processos participatius importants per
fer créixer el país, doncs que vam considerar que era una bona, molt bona proposta per poder començar a treballar-la a partir del principi aquest de primàries obertes a tota la ciutadania, en què la ciutadania pot participar i pot sentir-se important en l'aspecte polític que s'ha de crear al país. Tampoc no podem oblidar doncs, que aquest procés de participació ciutadana i d'empoderament que hem realitzat els ciutadans s'ha anat transformant i finalment el dia 1 d'octubre va ser el que va defensar les urnes i les paperetes, la que va posar els cossos davant de la policia. Per tant, a partir d'aquest concepte vam començar a treballar, vam començar a impulsar una mica tot aquest procés i finalment doncs, el 14 de juliol ja es va consolidar el projecte de la coordinadora de primàries per la República i s'ha anat acumulant a moltíssima gent, moltes entitats. Destacar doncs, que actualment doncs, formen part de la coordinadora de primàries per la República doncs, Demòcrates de Catalunya, Solidaritat, les pròpies consultes per la independència, Independents per la Selva, de Nou Reus, i després també s'han afegit molts municipis que ja estan en un procés de pensar i de començar a avançar cap a les primàries, com serien doncs, Reus, Sitges, Tortosa, Lleida, Gavà, Vilassar de Mar, Arenys de Munt, Barcelona, Vilanova, Vilanova, Terrassa, Cambrils, i així fins a 134 municipis que estan disposats a realitzar primàries. Vull destacar que avui aquí ens estan acompanyant un representant de Primàries per Reus, que és un actor força important i destacat en tota aquesta dinamització de Primàries per la República, i també tenim un representant de Mataró per la República. Per tant, és un moviment transversal i important que també surt de la ciutadania per avançar cap a l'objectiu de les primàries. També vull destacar que el 14 de juliol, en la convenció que es va realitzar a Granollers, es va aprovar el segell republicà, que és el segell, és els principis bàsics que pensem que ens han d'aglutinar una mica a tots, principis bàsics que estan fonamentats en principis republicans, però també en la Declaració Universal dels Drets Humans, de les Nacions Unides, i també amb l'objectiu, allò que vam aconseguir l'octubre, referèndum d'autodeterminació, i també en tirar endavant i de fer molt evident els diners que es gasten i com es gasten. Volem destacar la importància d'aquest acord que s'hagi pogut aconseguir amb Primàries Barcelona, per nosaltres i per l'expansió que pot haver per tot el territori, que l'AMC hagi pres aquesta decisió i que també haguem pogut arribar a un acord. La proposta que ara anem a tirar endavant el que pretén és donar viabilitat a les que hem guanyat a punts. Però també és també vull destacar que permet superar el desencís que moltes vegades aquesta pròpia ciutadania que té que ser relativament ràpida o no, doncs aquest desencís que de vegades provoquen el que la ciutadania interpreta com picabaralles polítiques, que no deixa de ser més que la complexitat de tot el procés. Però la ciutadania pot interpretar-ho d'aquesta manera i això podria fer que molta d'aquesta ciutadania s'aboqués cap a l'abstenció. Aquesta proposta permetria que aquesta ciutadania s'involucrés, tornés, recuperés o imposés aquesta esperança i la projectés cap al futur. També aquesta proposta pretén assumir majories àmplies en tots els municipis que participen, que puguin municipis del país, majories àmplies independentistes i republicanes, però és que a més també pot possibilitar ampliar les que ara tenim i consolidar-les. No podem oblidar que si l'abstenció de la ciutadania independentista republicana s'incrementa, probablement alguns municipis que ara són independentistes podrien deixar de ser-ho, podrien passar a mans de les formacions del 155. I aleshores nosaltres no pensem que aquest sigui el moment que està vivint el país, sinó tot el contrari. I aquí ja m'agradaria fer una convidació
convidar tots els partits a afegir-se a aquest procés, o especialment m'agradaria fer una crida a les bases d'aquests partits polítics a que participin activament en els seus municipis en aquest procés de primàries que el que pretén és fer efectiva la independència i la república. Gràcies. Moltes gràcies, Josep Manel, i a continuació té la paraula Josep Pere de Primàries Barcelona. Bona tarda, em sentiu? Gràcies per venir. Tothom es pot presentar, tothom pot votar, els candidats i els programes els tria la gent. Avui comencem a desprecintar el sistema de partits i el búnquer en el que s'ha convertit la política catalana. Prenem la mobilització, una de les més massives del continent, i la apuntem cap a les institucions. Això és una revolta civil, és una revolta social per prendre el control de les nostres ciutats i pobles i de la nostra política. Estem molt contents. Això va començar amb un grup molt petit de gent, va començar amb una conferència, després es va multiplicar en suports, més de 30.000 persones van donar-hi suport. Vam entrar en converses amb els partits, des de sempre els hem convidat a participar d'una obertura necessària. Vam entrar en converses amb les entitats i institucions del país, també amb l'ANC. Sempre hem convidat tothom a aportar la seva perspectiva i la seva visió en aquest procediment que va començar molt petit i que cada cop és més gros. I ho estem aconseguint. Volem donar les gràcies per descomptat a Primàries per la República per estendre la idea pel territori, però sobretot a l'ANC, la incorporació o l'acord amb l'ANC per organitzar aquestes primàries és molt important. L'ANC és l'entitat civil o una de les entitats civils més poderoses, més potents del país. Les seves mobilitzacions són inigualables. El seu potencial humà, el seu capital humà, és immens. Només pensar que per l'elaboració d'un registre de votants o per tal de muntar meses de votació o per tal d'augmentar la qualitat i la intensitat dels debats entre candidats, la presència i les garanties que ofereix l'ANC estan fora de tota discussió. Per tant, no podríem estar ni més agraïts ni més contents d'aquest moment. Augmentem el calibre d'aquestes primàries avui en força graus. Continuem oberts als partits. Des del començament, alguns dels periodistes que sou aquí m'heu anat sentint que he dit que això era un joc de fitxes de dominó, que cada fitxa havia de tirar la següent. Sabíem que les últimes fitxes a caure havien de ser les direccions dels partits, perquè són les que tenen menys interès en aquesta revolta civil. Però cada cop ja estem més a prop. El següent pas és que les militàncies dels partits, les bases dels partits, els votants dels partits s'assumin a aquesta revolta civil, inscrivint-se en el registre de votants que obrirem dilluns al web primariescatalunya.cat. Se sent? Sí? Demano als agents del CNI que em deixin connectar el micro. Se sent millor ara? Us deia que això és una revolta civil i que des del començament hem dit que aquest era un joc de fitxes de dominó, que cada fitxa havia de tirar la següent. Començàvem amb la gent de carrer que creia o que sentia que necessitàvem un revulsiu que els permetés prendre el control de la política i manifestar la mena d'unitat natural sense coaccions ni xantatges emocionals que es va donar l'1 d'octubre. Aquella mena d'unitat, i no
una altra, més folklòrica o més de tins populistes o de gestos autoritaris. L'acord amb l'ANC suposa una altra fitxa que ha caigut en aquest dominó, i sabem que l'última que ha de caure són les direccions dels partits, perquè són els que tenen menys interès o menys incentius o menys al·licients per tal de sumar-se a aquesta revolta civil que els qüestiona l'autoritat. La següent fitxa són els militants, les bases, els votants d'aquests partits que han de sumar-se a aquesta revolta civil, i ho poden fer inscrivint-se en el cens de votants que obrirem dilluns al web primariescatalunya.cat per tal de participar des dels seus municipis, coneguts o desconeguts, més propers a la política. Es poden presentar aquestes primàries de la concreció dels reglaments en els seus municipis, de les coordinadores que els han d'organitzar. Vam començar aquest projecte de partits i d'institucions està en una crisi profunda, atrapat en gestos folklòrics sense, i calia apuntar la mobilització cap a les institucions, cap a aquest sistema de partits. Així ho hem fet. Les primàries són només el començament, el mínim del mínim, allò que tothom hauria d'estar disposat a acceptar, perquè es tracta de retornar al poder aquells que poden incentivar la crítica, el rendiment de comptes i el talent. I en particular a Barcelona, on l'independentisme necessita un discurs urbà, un discurs de ciutat, una comprensió del rol que la capital ha de jugar al món, que ara mateix ningú està abanderant. Aquesta és una revolució de continguts, de persones i d'institucions. Avui comencem a desprecintar la política catalana. Gràcies. Entenc que tots teniu el text de l'acord, no? Tots els periodistes teniu el text de l'acord, això us ha distribuït, i ara obrim un torn per si voleu fer preguntes i aclarir alguna de les qüestions que hem plantejat bé a les nostres intervencions, bé que estiguin en el text de l'acord i que no haguem esmentat en les nostres declaracions. Sí. Sí, sí. Tenia diverses preguntes. Primer de tot volia saber si ja us heu posat en contacte amb els partits que encara no han dit que això s'assumirà en el procés de primàries. Si no tots els partits s'hi sumessin, volia saber si el procediment seguirà endavant i en concret si l'ANC donarà suport al candidat que sorgeixi del procés de primàries o a tots els candidats i a d'altres partits que no s'hagin sumat. I finalment, l'ANC havia acordat que es farien primàries a tots els municipis de més de 25.000 habitants. Expliqueu en l'acord que cada municipi decidirà. Es pot donar el cas que hi hagi municipis de més de 25.000 habitants que no facin aquest procés? Sí, a veure, per part de l'Assemblea, de moment les converses amb els partits han estat informals, perquè d'entrada havíem de tenir l'estructura organitzativa i amb els primers actors amb els que vam quedar que es parlaria amb els que ja estaven organitzant primàries abans que nosaltres. Hi ha hagut algun contacte, però no han estat formalment contactes per parlar d'aquest tema. El que passa que en el nostre interlocutor polític, amb dirigents de partits polítics, doncs ja s'ha fet algun, ja s'ha comentat alguna, s'ha comentat una mica aquest tema. Ara, una vegada doncs, estigui fent l'acord, doncs, la següent passa doncs, és parlar amb els partits polítics, no? Els que encara no estan donant suport al procés de primàries, perquè hi ha alguns que estan donant suport al procés de primàries des d'abans que l'Assemblea s'impliqués en aquesta qüestió.
Segona pregunta, què passa si no s'ha aconseguit que siguin el màxim d'unitàries possibles i que hi participin tots els partits independentistes? Això és una decisió que es fa les candidatures al màxim d'unitàries possibles amb tots els partits, per decidir en funció de com hagi acabat configurant a cada municipi. Doncs això, d'acord com està la seva proposta de resolució que va aprovar el secretariat, és a dir, el secretariat de l'ANC, conjuntament amb la territorial de l'assemblea d'aquell municipi concret, acabarà decidint què fa en cada casuística, en cada cas concret. Si és una candidatura totalment unitària, doncs em sembla que la resposta és òbvia, i en les altres circumstàncies s'acabarà doncs, de decidir si, com ha fet en el passat, en altres circumstàncies semblants, doncs s'ha donat suport a tots els partits, juntament amb la territorial de l'ANC de cada municipi. Tampoc és cert que aprovéssim que a totes les de més de 25.000 habitants ho defensaria, sinó que vam dir en aquelles ciutats de més de 25.000 habitants on no estigui garantida l'alcaldia independentista o no hi hagi ja una candidatura unitària o ad hoc que sembli que ho pugui aconseguir. No? I per tant era una proposta una mica genèrica, en principi sí que és a les de més de 25.000 habitants, però això no significa que a totes les de més de 25.000 habitants, ni tampoc significa que a cap més de 25.000 habitants que no tingui alcaldia independentista o que per les circumstàncies del lloc es cregui que en aquell municipi doncs, és important donar impuls al procés de primàries. És una regla general amb excepcions i amb les excepcions secretariat de l'Assemblea juntament amb la territorial. Però d'entrada, si no es promou el procés de primàries i no es fa pressió perquè hi hagi les candidatures unitàries, doncs difícilment hi seran. Per tant, estem en aquesta primera fase de la setmana que ve, obertura del registre. La primera fase és màxim de suport popular, màxim suport de la ciutadania, que veiem, no? Serà el test de quin és aquest suport de la ciutadania aquest procés i també serà variable en funció dels municipis, òbviament, i a partir d'aquí doncs, animar a les militàncies i a les direccions dels partits polítics en els llocs on es vegi doncs, que hi ha aquest suport popular que participin d'aquest procés pel bé col·lectiu. Pel bé col·lectiu de tenir alcaldies, ajuntaments independentistes que a més hagin fet un procés obert, en el que, com deia abans el Jordi Graupera, la ciutadania s'hagi sentit partícip en la tria de les candidatures, la ciutadania hagi acabat doncs, seleccionant el millor talent possible per governar, no només per governar, sinó per governar de la millor manera possible les nostres ciutats. Hola, bon dia. Veig que en el cas de Barcelona diu que s'ampliarà el termini de presentació de candidatures fins al 30 d'octubre de 2018. No sé si això ens dona una pista, una guia de quan seran finalment aquest dia de celebració de primàries. No et veig, però et respon. Sí, com sabeu, Primàries Barcelona té un reglament aprovat i vigent. Aquest reglament, que el podeu trobar a la web de primàries.barcelona, de fet ja hi ha, em sembla que són 7 o 8 persones que s'han inscrit com a candidats a aquestes primàries. El límit per presentar candidatures era el 30 de setembre i en aquesta negociació amb l'ANC se'ns van demanar dues coses. La primera, que allarguéssim el període de presentació de candidatures per donar una mica més de temps tant a partits com a particulars de poder-se presentar i per tant vam decidir allargar-ho fins al 30 d'octubre o 31 d'octubre i després obrir un període d'esmenes del reglament per tal que les territorials de Barcelona, de l'ANC, poguessin dir-hi la seva en alguns aspectes del reglament i això ho farem a principis de setembre. Dit això, el que sí que també hem acordat és que les dates de celebració de les primàries, que actualment és en format de primera i segona volta, 20 i llargs de novembre, primera volta, mitjans de desembre, segona volta, una cosa així més o menys, es mantenen de la mateixa manera que el reglament continua vigent mentre no s'aprovin cap altra esmena.
Si després resulta que hem canviat i no hi ha dues voltes sinó que n'hi ha tres, o hi ha una volta en lloc de dues, per tant, necessàriament aquestes dates es poden afinar, però en qualsevol cas mai serà posterior al final de l'any. És a dir, pot ser el 15 de desembre en lloc del 14, o pot ser, però serà el 2018 la celebració d'aquestes primàries. Hola. Sí. No, una pregunta per la senyora Pagosí. Vostè ha dit que l'Assemblea no dona suport a cap candidat, però en canvi està presentant ara mateix un acord amb el senyor Oropera, que s'ha d'aplaudir després de la seva intervenció solemne en aquest acte. No sé si resulta creïble la seva afirmació. Gràcies. En aquest acte el senyor Graupera està aquí com a president de l'entitat que promou les primàries. En el moment en què sigui candidat a unes primàries, doncs deixarà de representar aquesta entitat i per tant passarà a un altre tipus de categoria, diguem-ne, política, no? Que serà un candidat més entre tots aquells que es presentin, i l'Assemblea no donarà suport en particular a cap candidat. L'Assemblea el que farà, el seu rol, juntament amb l'entitat, les altres dues entitats, amb la configuració de Primàries Catalunya, no? Amb aquesta plataforma Primàries Catalunya, el que farà l'Assemblea és donar les facilitats materials i oferir les garanties perquè el procés sigui transparent, s'organitzin debats, tots els candidats en igualtat de condicions puguin participar en aquests debats. Tenim una certa experiència perquè, com sabeu, en les eleccions al secretariat es mira molt de que ningú tingui una mica més de protagonisme que un altre, no? Quan la gent es presenta al secretariat de l'Assemblea, oferirem aquesta experiència i això és el que farem. El que passa que, clar, no es pot obviar que la idea de configurar primàries, no? D'aquest instrument per generar candidatures unitàries, doncs va sorgir d'aquesta entitat que va presentar o que ha impulsat el senyor Jordi Graupera fa uns 6 mesos, si no recordo malament, que és quan ho va presentar al Teatre Victòria de Barcelona. Hi ha alguna intenció ampliar la metodologia de primàries a les eleccions europees? De moment no. De moment l'acord se circunscriu a les municipals del 2019. Malgrat que confien que les pressions de les bases facin que els partits també s'hi sumin, dos dels tres partits més importants de l'independentisme ja han deixat bastant clar que no donen suport a les llistes unitàries. Esquerra Republicana i la CUP han estat bastant clars en les seves expressions. En el cas que això no canviï i per tant hi hagi una llista teòricament unitària que impulsin, però després també Esquerra Republicana i la CUP seguiran considerant la llista que hagi sortit del procés de primàries comunitària i per tant bé, com he dit abans, això es veurà al final, no? Vaig a fer una mica de comparativa amb un procés que va ser bastant diferent i explicaré una mica les similituds i les diferències amb el procés actual i el paper de l'Assemblea en el seu dia, no? L'any 2015 hi van haver unes eleccions que en aquell moment es van considerar plebiscitàries amb un mandat per declarar la independència en 18 mesos, no? Són les eleccions del 27 de setembre del 2015 i l'Assemblea també, en processos participatius de decisió interna, va decidir intentar que hi hagués una candidatura unitària en aquestes eleccions del 27 de setembre del 2015. Al final hi va haver una candidatura conformada per entre altres. Doncs en aquell moment em sembla que era PDeCAT, es deia ja, o era Convergència? No. Convergència, Esquerra Republicana, Més, Demòcrates i alguns independents, que es deia Junts pel Sí, i hi va haver una altra candidatura que era la de la CUP.
l'assemblea que havia estat promovent la candidatura Junts pel Sí, doncs, quan van arribar el moment de les eleccions, va donar suport tant a Junts pel Sí com a la CUP a les eleccions. Va defensar, diguem-ne, les dues candidatures per igual. En aquell moment, tots recordareu que ja no era presidenta de l'assemblea, però que la Carme Forcadell va donar Junts pel Sí, la Muriel Casals, que havia estat la presentadora, com a número 3 a les llistes de Junts pel Sí. Llavors, el que, per exemple, ara ja us puc avançar és que jo tinc un mandat de 2 anys i que jo no aniré a cap candidatura. Això ja us ho puc avançar. Això serà una diferència. I la meva cap de premsa ja comença a patir. Per què més diré? No, sí, volia fer una reflexió perquè entengueu una mica les diferències. Perquè entengueu una mica les diferències, volia fer una reflexió. No? La candidatura de Junts pel Sí va tenir un gran potencial en el sentit de que, per exemple, jo mateixa hi vaig anar, vull dir, es van incorporar molts independents en aquella candidatura. Jo mateixa anava de 72 per Barcelona. Hi havia... Quasi, sí, quasi. Va haver molta incorporació d'independents, de cares conegudes, etc. No? Va ser una candidatura molt oberta, diguem-ne, a la ciutadania, no? Però la seva forma de configuració al final va ser una coalició electoral i a més els independents, hi havia un procés de participació ciutadana, qui decidia que jo anava a la 72 i que el Viver Pissunyer anava al 71, doncs eren els partits polítics que es repartien una mica els jocs i les trucades a independents. No? I alguns independents doncs, van anar en llocs de sortida. Vam veure que el paper dels independents va ser molt important, el paper del Lluís Llach, per exemple, d'aquell grup parlamentari. Però tot això no va venir d'un procés participatiu. Es van perdre oportunitats, per exemple, aquella candidatura de Junts pel Sí tenia 100.000 persones que s'anomenaven candidats, no? Hi va haver una web i 100.000 persones van donar suport a aquella candidatura. Aquelles 100.000 persones que van donar suport a aquella candidatura, un cop es van acabar les eleccions, va acabar totalment el seu rol, no? I fins i tot els que eren candidats en llocs simbòlics, doncs també, un cop acabades les eleccions, ja no vam tenir cap més paper, no? El que vull dir és que hem tingut experiències prèvies que han tingut un èxit relatiu i han funcionat bé en determinats aspectes, però que potser no van ser el màxim de participació, no van aconseguir una part de participació ciutadana, però que amb un mecanisme com el de les primàries, la seva transparència, el grau de participació, el grau d'implicació de la ciutadania es multiplica. Però bé, en qualsevol cas, per tant, al final de tot, l'assemblea a cada lloc ja decidirà el que fa, però ara està com aleshores, promovent que hi hagi aquesta candidatura unitària. I en relació al que comentaves d'Esquerra i la CUP, doncs també recordar una mica l'experiència aquella prèvia. Esquerra no, en aquell moment no defensava la participació en una candidatura unitària fins al final, no? Durant molts mesos s'hi oposava. Per tant, no sabem què passarà al final amb els partits polítics i a cada ciutat pot ser diferent. Ara estem en unes municipals, cada ciutat pot tenir la seva casuística. Si hi ha més preguntes en català, passem al que hi ha. Jessica. Hola, ja sé que no és secret estrictament de primària a Barcelona, però com que aquests dies n'heu parlat una miqueta i com que encara falten un parell de setmanes per l'11 de setembre, no sé si podríeu fer algun tipus de valoració del grau d'inscripció a la manifestació de l'11 de setembre, com veieu que està la cosa? No, a veure, tenim indicadors molt positius, millors que altres anys, per exemple el de venda de samarretes, tot i que la samarreta no és un element necessari per la manifestació, perquè no hi ha una coreografia que vagi lligada amb la samarreta, però hem explicat molt, crec que hem explicat molt que el merchandising de la samarreta el fem perquè és una via de finançament de l'assemblea molt important. L'assemblea no rep subvencions públiques, no n'ha rebut ni una des de la seva creació i es finança bàsicament amb les quotes dels seus 43.700 socis i
amb el merchandising. I el, dins del merchandatge, doncs, des de que es van començar a fer aquestes samarretes per l'11 de setembre, ha estat una de les principals vies de finançament. Llavors, bueno, el indicador web de samarretes, doncs, està sent molt positiu, va a un ritme, tot i que hem començat molt més tard i l'hem tingut més tard, va a un ritme més ràpid, més potent que el d'anys anteriors. Els autocars van a un ritme igual que el d'anys anteriors i les inscripcions van un pèl per sota. També és veritat que vam començar més tard, però van un pèl per sota, ens està costant que la gent entengui la necessitat d'inscriure's. Llavors, bueno, aprofito per comentar que les inscripcions per trams les fem, doncs, per garantir, doncs, que no hi hagi aglomeracions, que la manifestació estigui ben repartida, i que, a banda, doncs, l'acció que farem, no?, aquesta onada que començaria al final de la Diagonal i s'hauria d'acabar arribant a l'escenari, aquesta onada d'aixecar pancartes i fer un crit col·lectiu, doncs, perquè es pugui fer, la gent ha d'estar ben repartida i això ens ho facilita les inscripcions per trams que són tradicionals de l'Assemblea des de que es va fer la Via Catalana. I les ganes, la gent, el que ens diu a les territorials és que, bueno, ells són optimistes, que la gent té ganes de sortir al carrer, la gent té ganes de demostrar que la repressió no l'ha vençut, que els objectius polítics que són la independència d'aquest país estan aquí i que els volem reivindicar, tant apel·lant cara enfora, no?, cara a l'estat espanyol, cara a la repressió, aquí estem i aquí seguim, no hem cedit en els nostres objectius polítics, i també interpel·lant els partits polítics perquè la majoria independentista al Parlament, no oblidin, aquest és el mandat, aquest és l'objectiu, poseu-vos d'acord i reprenem la marxa, reprenem una estratègia guanyadora per aconseguir la independència. Així que, malgrat aquesta baixada, diguéssim, de primera participació, no us fa por que la gent tingui un cert cansament després de tants anys de mobilitzacions i que després de tot l'octubre, novembre i desembre la gent no hagi rebaixat les seves ganes de participar? Esperem que no, confiem que no. El que nosaltres hem d'explicar és que la primera etapa en un procés d'emancipació és mantenir el grau de mobilització ciutadana. És el grau de mobilització ciutadana que va permetre arribar al referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre. Per tant, si deixem la mobilització ciutadana, l'objectiu principal, l'objectiu que no vam aconseguir el 27 d'octubre, el 28, o que es va renunciar a intentar aconseguir, que és el de fer efectiva la independència, difícilment l'aconseguirem. No és l'única cosa que hem de fer, és evident, no?, que el diàleg, que entre partits, que el pensar, que l'anàlisi, que l'estratègia, que el també apoderament de la ciutadania de moltes altres maneres, una de les quals és aquesta de les primàries, però no s'ha d'abandonar la mobilització ciutadana clàssica. Ahora sí. Vale, pues ahora que hablamos en castellano, me gustaría preguntar en relación a la marquesina que ha aparecido hoy en la Plaza Urquinaona, no sé si tienen constancia de ello, en la que es la forma de un lazo amarillo al revés, simulando una soga. No sé si tienen conocimiento de ello, qué valoración podrían dar al respecto. Es que no tengo ni idea de lo que me estáis hablando, disculpa. Bueno, en general, bueno, pues en relación un poco a esto, mi pregunta es, ¿cuándo podrían decirme que va a continuar la batalla por los lazos amarillos? El otro día se diría que por cada persona que quite o por cada lazo que se quite colocarían 10 más. ¿Hasta cuándo va a durar esta batalla de lazos? A ver, el lazo amarillo no es un símbolo independentista. El lazo amarillo es un símbolo que pide la libertad de los presos políticos y el retorno de los exiliados. Es un símbolo antirrepresivo, antirrepresión política. Y la ciudadanía de Cataluña es libre de expresar esta simbología en virtud de la libertad de expresión donde quiera,
¿no? Como se utilizan otros mecanismos de reivindicación política para otras causas políticas. En este caso, estamos hablando de una causa que es contra la represión política. Es un símbolo anti-represión política, no es un símbolo independentista. Mientras la ciudadanía quiera seguir reivindicando que se liberen a los presos, mediante este símbolo, seguirá pidiendo que los presos salgan a la calle, que se les libere, porque están en prisión por una causa política y a partir de un relato fabulado e inventado de una violencia que nunca existió, en un juicio que se prevé absolutamente politizado y político. Sí, y yo quería decir o añadir que los lazos amarillos es un símbolo internacional, no es un símbolo únicamente catalán, sino que se empezó a utilizar en Estados Unidos hacia los años 60 o antes, y se está utilizando y se ha utilizado en muchos otros países, no solo en Cataluña. Pues ya estem. Amuntem un moment la taula de constel·lació aquí. Doncs, si podem...